Avui hem aprovat una moció, tot al ple en el seu conjunt, de donar suport a la construcció de l'escola mediterrània i a les famílies que estan lluitant molt per aquesta construcció. Creiem que si apostem per una escola pública i de qualitat, no només hem de tenir bones voluntats, sinó que s'ha de plasmar en els pressupostos de la Generalitat i en aquest sentit, a l'igual que a Viladecans, la nostra prioritat és l'educació, doncs demanem també a l'administració responsable de la seva construcció que es responsabilitzi y que Fassi al Carito Cáquero construirla y duda da para su Hoy en el pleno de Vila de hemos vuelto a tratar un tema recurrente como es el del equipamiento del podio, el Joan Masrao, la nueva piscina que se ha construido en la Torre Roja, que ha salido carísima y se ha tardado mucho tiempo en hacer. Afortunadamente la tenemos, era muy necesaria, pero hemos vuelto a criticar al ayuntamiento y esperamos que se aprenda para futuros equipamientos que hay que hacer en este municipio, hacer las cosas mejor. Por otra parte, hemos consultado por el aparcamiento de la playa, que este año afortunadamente no, no pagamos por unos temas burocráticos y esperem que el año que viene siga así y que podamos disfrutar de la playa todo el verano gratis. Bé, nosaltres volem destacar d'aquest ple les tres mocions, dues presentades conjuntament, una del Correllengua i una altra sobre l'escola mediterrània, que ens felicitem que haguem sigut capaços d'arribar a un acord entre tots per salvar la comunitat educativa. I en última instància volem destacar la nostra moció sobre el PDU, que és l'anèsima agressió al Delta, a la seva característica agrícola i natural i lamentem que hi hagi partits que no s'hagin sumat, com és el cas d'Iniciativa, que també ha presentat al·legacions i que deia que hi trobava carències, però haguéssim agraït que s'haguessin posat en contacte amb nosaltres per poder transaccionar una moció i poder-la aprovar entre tots. Bé, aquest és un ple que hem parlat de, de, moltes coses. Hem parlat de, de la, del complex esportiu Joan Masrau i hem parlat també del pla director urbanístic del Delta. Nosaltres tenim una posició claríssima amb el pla director i és que aquest pla director si es fa de servir per resoldre els dèficits del conjunt de la plana del Taica, del conjunt de la nostra plana agrícola i de les nostres zones de reserva natural i que el pla director que presenta de la Generalitat no compleix aquestes expectatives. El més remarcable d'aquest ple possiblement ha sigut eh, eh, el contracte per al manteniment de, de la nova equipament deportiu eh, Joan Masgrau. Ens ha semblat increïble que l'Ajuntament dongués sense preu ningú regalés 57 places d'aparcament a l'empresa explotadora. Cuando en nos en paga un euro para nada la playa. Desde Viladecans si se podemos conseguido... uno de los dos objetivos que nos habíamos marcado. Por primera vez en Viladecans se van a abrir los centros abiertos para atender las necesidades alimentarias de los niños que se quedan aquí en Viladecans. Eh, agradecemos al equipo de gobierno que haya aceptado la su sugerencia que le hicimos. El segundo objetivo con los casales de gente mayor. Ha quedado en el camino, esperamos el año que viene poder conseguirlo y seguir trabajando en este ámbito y en septiembre volveremos a, con la misma energía a trabajar por la gente que nos ha puesto aquí, que son los ciudadanos y ciudadanas de Desde Guayín, Vila de Cans. Desde Guayén Vila de en este pleno, hemos apoyado la moción que ha presentado el AMPA de Mediterránea. Creemos que nos hemos de felicitar todos y todas, grupos políticos. Eh, padres, madres y toda la ciudadanía de Vilacans porque vamos a intentar que este compromiso llegue al Parlamento de Cataluña, que se establezcan unos plazos y que sea una realidad la continuidad en un edificio de esta escuela instituto tan necesaria para nuestro barrio tan precioso y para toda la ciudadanía de Vilacans.